Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Quan hi ha una empresa amb un capital humà valuós, un equip multidisciplinar d'advocats, economistes, aparelladors, administradors de finques, doncs les coses van bé. Quan la cultura d'aquesta empresa és una cultura d'empresa honesta, honestedat, ètica, doncs les coses van encara millor. I quan una empresa neix l'any 1948, això vol dir molta experiència, vol dir molts quilòmetres recorreguts i vol dir molta experiència precisament perquè el futur vagi encara millor, és a dir, saber per on va tot plegat. El sector és l'immobiliari, és un sector molt important d'aquest país i és una de les empreses referents. Són Amat Immobiliaris, parlem amb la Imma Amat, una de les directores generals. Imma, benvinguda, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta, fem una mica de conclusió. Tu, 2016 s'acaba, això ja s'ha acabat. Conclusions, com ho has vist això, com ho valores? Mira, si haguéssim de posar un titular, ara que tothom posa titular, sí? Jo diria que és l'any de la recuperació del mercat immobiliari. Val, bon titular. Sí, i si ho anem fent per sectors, sí? Jo et diria, el món de la promoció. Doncs el món de la promoció ha estat un èxit i s'ha consolidat a Barcelona i entorns. Entenem per entorns la primera corona de l'àrea metropolitana, la que va des del Llobregat al Besòs, des del Mar a la B30, però afegint-hi també la zona de Sant Boi, Viladecans, Gavà, i una mica més avall, Sitges, que sí, sempre és un mercat sí, que quan les coses es recuperen una mica, va bé. Sí, sí, sí. Una dada important, doncs és que s'ha vengut sobre Planells. Totes les obres, almenys totes les que hem intervingut nosaltres com a comercialitzadores, sí, hi ha hagut un 30% de venut abans de posar un totxo. I això què vol dir, això? Com ho interpretes? Sí, que hi havia una demanda retinguda, clar, que clar, quan ha vist l'oportunitat i que els preus eren uns preus als que es pot accedir, doncs de seguida s'han apuntat a comprar, diguem-ne, no? Quan ens apartem d'aquestes àrees, potser la cosa canvia una mica. Si tu vas a Sabadell i Terrassa, doncs encara costa. Clar. Costa perquè encara hi ha residus de la crisi i de la precrisi. Encara hi ha habitatge d'abans per col·locar. Clar, clar. Si mirem el tipus de compradors, també crida l'atenció, no? Perquè molta gent parla dels inversors. Sí. No. La veritat és que no. Pot haver inversors i pot haver estrangers a Barcelona ciutat i a barris molt concrets. Però, en canvi, la resta, mirats un per un, almenys els nostres, tots són famílies. Val. Tots, eh? Significatiu. Per tant, necessitat. Allò, he de viure i necessito una casa. Exacte, exacte. I una dada també molt significativa que fa reflexionar, sí, és pensar que aquestes famílies han de tindre més d'un 30% del valor del pis estalviat. Clar. Perquè el banc els hi donarà un 80. Clar. Per tant, han de tindre el 20, però és que les despeses valen més d'un 12 o un 13 en funció de la quantitat en què se subroguen de l'hipoteca. Vol dir que les famílies... Hi ha hagut un estalvi. Sí, han estalviat, no? Malgrat la crisi, han estalviat. I això trobo que és important, pensant que els sous no han crescut gaire. No? És una dada molt significativa, Imma, sí, perquè abans de la crisi les hipoteques eren del 150%. Sí. I la gent no tenia zero estalvi. Això mateix. Exacte. Vull dir que és una dada que és un canvi de signe. El que passa que penses, no, ara que les coses van millor, a veure si tornem a anar a l'altra banda. Clar. És una altra reflexió. Que tornem amb una bombolleta d'aquelles. Exacte. Per en tant, el mercat... Sí. Digues. No, per tant, positiu. Per tant, visió positiva, no? Sí. Visió positiva, sí, sí, sí. I si mirem el mercat estàndard, sí, nosaltres hem fet un 40% d'operacions que l'any passat. Clar, quan parteixes d'una dada, d'una base molt baixa... Pues, esclar, si en havíem fet 15, pues un 40% més, són 6 més. Sí. No és molt, però és significatiu. És significatiu, sí. És significatiu, perquè sí, sempre el mercat de segona mà va a remolc del mercat de primera mà. Perquè el que té oportunitat de comprar un pis nou, el compra nou. Això és evident. Hi ha un tercer mercat. Sí. Aquest és el que més ens preocupa a nosaltres, que és el mercat del lloguer. Val. En aquí sí que el 2016 ha estat un any fumut. Perquè és un any on els preus no han parat de créixer, sí, on no hi ha producte en el mercat, sí, i hi ha un problema que tothom sabia però que jo crec que ningú volia afrontar, que és que en el moment que ha anat creixent el tema del lloguer turístic, no s'hi han posat mesures. Clar. I clar, s'ha pogut fer lloguer turístic a tot arreu, persones amb llicència, propietaris amb llicència, propietaris sense llicència, propietaris que paguen impostos, propietaris que no en paguen, i això ha sigut una mica Can 60. Clar. I aquí sí que hi ha un problema, perquè qualsevol ciutadà de Barcelona o que vingui a viure a Barcelona amb ganes de permanència, sí, és difícil de trobar un pis de lloguer. Claríssim. Molt difícil. Molt bé. I a més, amb uns preus elevats.
Molt bé. Radiografia claríssima. Setmana que ve, reptes del 2017. Vés-hi pensant. Un plaer. Adéu, Imma Amat. Gràcies. Adéu.